Continuem el dia quan són les 9 i mitja. A partir d'ara i fins les 11 emetem simultàniament per IB3 Ràdio i IB3 Televisió i continuem amb el cara a cara dedicat avui a les eleccions a la Universitat de les Illes Balears. Dos candidats, dos senyors, dos homes que volen ser rectors, un que ja ho és i vol ser reelegit, i un altre, Rafael Crespí, bon dia. Bon dia. Que vol ser rector i té les seves propostes que escoltarà ara mateix. Llorenç Huguet, bon dia. Molt bon dia. Les eleccions 24 de maig, un dimecres, se pot votar fins les 6 de la tarda. Començant, si vos sembla, per aquestes qüestions que ja han anat sortint durant aquests dies de campanya i que han de marcar el futur de la universitat, com volen que sigui, on volen que estigui. Finançament, per començar. Senyor Huguet, començo per vostè. Què proposa al respecte? Com se pot aconseguir més finançament i d'on ha d'arribar, sobretot? Bé, si em deixi contar un poc el que hem aconseguit aquests 4 anys, per dir que volem fer en els 4 següents, vam trobar una universitat ofegada econòmicament. En aquests 4 anys hem pogut incrementar la nominativa, aquesta transferència que ens fa el govern, a partir del qual es comença a fer el pressupost, s'ha pogut augmentar un 20%, i això ha significat també una major inversió per estudiants, incrementant un 24%. Tot i així, aquesta quantitat no arriba ni a cobrir el capítol 1, clar, per tant, el pagament de les nòmines de la universitat. En aquest moment hi ha un diferencial de quasi un 2,5 milions, i el que volem és intentar cobrir aquest dèficit i, a més, poder incrementar per poder arribar a ser una universitat finançada al manco a nivell de la mitja de l'estat espanyol. Un altre element que també volem posar damunt la taula del conseller és intentar aconseguir la inversió que hi havia per mantenir tots els campus de la universitat. Quan vam arribar hi havia 50.000 euros, en aquest moment hi ha 1.200.000 i aspiram a poder aconseguir aquesta xifra de 3,5 milions que hi havia en el pressupost de 2009, diguem-ne el pressupost abans de la crisi. Què volem fer en el futur? Intentar demanar aquest increment de nominativa, fer aquesta idea de contracte programa que amb el conseller ja n'hem parlat, on hi hagi fixo el manteniment, diguem-ne, bàsic de la universitat, i després tot un tema d'objectius que puguem posar amb uns indicadors contrastables i en base amb aquests indicadors tenir un complement de finançament extraordinari que s'ha de donar compte per poder aconseguir aquest increment o aquesta transferència que ens farien de més. Però d'on hauria d'arribar aquest finançament que ara mateix no té la universitat? De quina administració, de quina institució? Bé, nosaltres som una institució d'ensenyament públic, ensenyament superior. Finalment, la part més important ve de la institució del govern, a través de la Conselleria d'Educació i Universitat. No així, aquest pressupost es confegeix bàsicament en 3 pilars fonamentals: el que ens envia el govern, el que es cobren per matrícules i el que són generació de recursos propis. A mesura que pugui ser millor la transferència del govern, aquests recursos propis que han de destinar a pagar nòmines el podem dedicar a destinar a fer accions particulars i precises de la universitat. Què proposa Rafael Crespí al respecte? Nosaltres tenim una perspectiva molt més, o intentant que sigui molt més dinàmica d'aproximar-nos en el programa. Ja hem sentit parlar del contracte programa. La veritat és que tenim molta menys informació com a nou arribat en aquesta posició de candidat, però també és veritat que en una reunió que vam tenir amb el conseller d'Educació i Universitat, nosaltres creiem molt en aquesta idea de vincular el finançament a lo bé que ho podem fer, perquè creiem que la universitat té molt de potencial i podem entrar en aquest joc d'una manera decidida, però també és veritat que fa molt d'any que s'ha enxerrat de contracte programa, però no sembla que s'hagi posat mai damunt la taula per part de la universitat, o s'hagi tingut la valentia de dir: posem aquests indicadors, anem a mostrar que som eficients i que ho podem fer bé, i que per tant a partir d'aquí no només siguem com algú que para sa mà contínuament davant l'administració, que és així com ens veuen, i que siguem corresponsables, tot partint de la idea de que podem obtenir resultats que són molt dignes en termes de recerca, en termes de docència, i per tant aquesta idea de corresponsabilitat l'hem de dur molt en el límit, perquè això ens ajudarà a tots a anar en la mateixa direcció i en el mateix temps a tenir molt més arguments per demanar un finançament que per descomptat és minsa i hauria de créixer, no hi ha dubte. Doctor Crespí, una observació, és a dir, es veu que fa temps que es parla de contracte programa. Quan vam presentar el nostre document a tots els representants dels partits polítics i en particular en els que ara donen suport en el govern, els hi vam parlar ja d'aquest contracte programa. I la roda de premsa que vam fer amb el conseller, que anunciàvem
precisament el pressupost de 2017, ja vam anunciar que ens agradaria, tant a nivell de conselleria com a universitat, que el pressupost de 2018 ja anés amb aquesta idea de contracte programa. Per tant, sí que hi ha una convergència de que això seria molt clarificador i seria molt important i també una manera d'ajudar a retre comptes dels doblers que rep la universitat. Sí, però certament no hem vist que la universitat hagi entrat encara a dir posem els indicadors i que siguem els primers que apretam en aquest sentit perquè no mos vegin un poc amb aquesta posició de dir... Perdoni, els pressupostos duen 15 indicadors que cada any s'actualitzen. Sí, però volem aquest recurs, sembla que l'única cançonata és que mos donin la transferència que mos permeti pagar en el personal. És com que dir, bueno, doncs, en el final el pressupost és caixa única, no? I el destí és ja una part que es fixa, o fitxa, o compromesa, diguem-ne, que és molt difícil de canviar, perquè tens compromesa per molt de temps, però també en el final tot va amb un 1, i hem de ser capaços de ser exigents amb aquell que ens dona la partida més gran de finançament, però també hem de ser confiants en les nostres possibilitats per aplicar i aconseguir recursos de recerca, de convocatòries competitives, etc., com vénen fent els equips de recerca. Precisament perquè hem estat exigents, s'ha aconseguit un increment de 20% de nominativa, 24% més d'inversió per estudiant. Això és de l'exigència, no només parant la mà, dient que realment la universitat és un servei públic, és un bé públic, per tant ha de ser sostingut majoritàriament per qui té els dobles públics. Hem començat pel finançament perquè totes les qüestions que venen a continuació evidentment depenen bàsicament d'aquest finançament. Si poguessin, ja per acabar amb aquest tema, si poguessin comparar amb la resta d'universitats públiques de l'Estat, on es situaríem? On se situa la UIB, senyor Huguet? Bueno, l'OIB es situa en aquest moment per davall de la mitjana espanyola en quant a nominativa i concretament en quant a inversió per estudiant a un 750 de diferència amb aquesta mitjana. Si vostè compta amb el nombre d'estudiants que tenim, si el fixem en 13.000 que fan grau amb aquests 750 euros, vostè entendrà que podríem reclamar 10 milions d'euros anuals o més en l'any de nominativa. No fem això perquè sabem que no hi ha en aquest moment capacitat, però sí que el manco cobrir aquest fet mínim i bàsic que més compromès, que és poder satisfer el capítol 1. És a dir, si volem fer feina per les persones, els hem de garantir no només la seva permanència, sinó la seva possibilitat de promocionar cada un el seu lloc de feina. No, efectivament estem per davall de la mitjana i qualsevol indicador que utilitzem ho reflecteix i per tant aquesta ha de ser una reivindicació que hem de posar davant les autoritats i ja dic, amb aquesta idea de demostrar-nos que realment amb el poc que rebem estem aconseguint resultats i encara podem aconseguir resultats més significatius i per tant ser exigents amb aquesta infraestructura línia. És una altra qüestió que ja ha sortit en campanya. Quines falten i quines serien més urgents en aquests moments? Com és ara per vostè, senyor Crespí. Bé, aquí amb infraestructures, i si també depenem completament de les inversions que acabi fent o que acabi aprovant el govern de Torn. I per tant, per la informació que tenim, és a dir, podem fer la carta en els reis que vulguem, però també en el final, ja dic, per la informació que tenim, per la reunió que vàrem tenir amb el conseller, sembla que un edifici que està projectat, en el qual només hi ha hagut una partida de 100.000 euros en guany per començar a fer el projecte bàsic, a partir d'ara aquest edifici interdepartamental 2 sembla que fins i tot no tenen ni finançament per aquest edifici, almenys això en paraules del conseller. Per tant, m'imagino que com sempre en el sector públic o l'administració pública cercaran el que se'n diuen fórmules imaginatives, però que ja sabem que és tirar l'endeutament cap endavant. I no hi ha més possibilitats d'inversió. Qualsevol altra promesa seran brindis al sol. El que entenem és que, si mos mirem com està el campus, hi ha infraestructures que necessiten ser renovades. Basta mirar l'edat dels edificis i un veu que s'obsolescència que hi ha i si un fa una passejada per alguns edificis, diguem-ne, pels més antics, se'n dona compte de que realment, més enllà de la falta d'espai que ho és, necessitem aquesta renovació. Però també és veritat que hi ha altres possibilitats. Per exemple, nosaltres creiem que amb una de les nostres apostes, que és obrir molts universitats i fins i tot
apostar per una internacionalització vol dir que a mesura que vulguem gent que vingui de fora i arribant, tenim un problema que tenim en aquests dies a damunt la premsa, que és el problema de la vivenda, no? Els estudiants tenen problema de vivenda, si volen convidar professors també tenen problema de vivenda, etc. Per tant, nosaltres aquí apostam sent conscients i realistes de que no hi haurà inversió i finançament almenys a curt termini per noves infraestructures, volem apostar per una segona, una nova residència que podríem fer cedint l'ús dels terrenys per part de la universitat a alguna iniciativa privada i que en el cap i la fi siguen capaços de donar servei i cabuda, per exemple, en aquest cas serien els estudiants i alguns serveis annexes. Senyor Huguet. Bé, jo crec que aquesta reunió que va tenir el seu equip amb el conseller va donar molta informació, que és una miqueta contradictòria en el que nosaltres tenim. I abans vostè parlava d'exigència, jo crec que vostè havia d'exigir en el conseller que tragués els recursos per intentar fer complir els compromisos que tenen com a govern amb Europa. És a dir, hi ha dos, dins del programa operatiu de Fons FEDER pel 2020, que finalment va en el 2022, hi ha dos grans infraestructures del campus que estan aprovades pel govern en la reformulació que es va fer del programa FEDER. Una és aquest interdepartamental 2, que ara en parlaré una miqueta més, i l'altra és una biblioteca central que, a més de ser de la universitat, pogués ser la biblioteca de referència a nivell de comunitat autònoma, sí. Que la llei de biblioteques demana. No? L'interdepartamental 2, l'actual conseller en aquell moment era vicerrector primer, hi havia 7 milions d'euros per fer un edifici i no es va poder fer, no entrem en les causes en aquell moment, i el govern va agafar aquests 7 milions i va fer unes infraestructures per ensenyament secundari. Tenim un conveni, tenim un acord, en què quan la universitat ho demani, vindran aquests 7 milions d'euros per construir aquest interdepartamental 2, que vol dir facultat de psicologia i facultat d'infermeria i fisioteràpia. Per tant, aquests recursos hi són, perquè estan compromesos. Però, a més, el govern el que ha fet és introduir això en els fons FEDER, per tant, rescabrarà el 50%. Diu el doctor Crespí, això vol dir més endeutament. Bueno, quan nosaltres vam arribar al 2013, el govern devia 23 milions d'euros a la universitat i en aquests 4 anys s'han pogut recuperar. Per tant, vol dir que sí que hi ha fórmules imaginatives que la universitat en aquest moment, sempre amb autorització del govern, pot anar en aquesta línia d'endeutament i facilitar aquesta construcció que després el govern a poc anarà amortitzant a la universitat i ell recuperarà aquest 50%. Això s'ha parlat, això s'ha fet, això és un tema de govern, no només de conselleria, i el que volem en aquest moment és que realment es compleixi en la universitat, evidentment, però també l'obligació de complir amb Europa. Si això s'ha posat en el programa operatiu i no es compleix, vostè sap que penalitza futures línies d'inversió a nivell de comunitat autònoma. Per tant, nosaltres pensam i continuarem exigint que s'ha de fer aquest edifici interdepartamental 2 ja sense demora, perquè el que estem fent ara és començar a fer feina amb el que serà el preprojecte, o serà un projecte, i després d'aquí ja construir-lo. La nostra idea és que en el curs 18-19 ja es pogués estar en funcionament. Això que facia, això facilitaria l'esponjament d'alguns altres edificis que tenen molta pressió, en particular els més antics, com el doctor Crespí, i haurem de fer inversions en aquests edificis per rehabilitar-los. Però jo també vull remarcar una data que he dit abans. I demà en síntesi, per favor. No. Teníem 50.000 euros per tot el campus, ara 1.200.000, i en el 2009 n'hi havia 3.500.000. Si realment tinguessin 3.500.000 per fer inversions en el campus, no es preocupi que tots aquests edificis, que realment necessiten mà de sants per poder donar una oferta de qualitat tant en docència com en investigació, hi hauria molt més inversió. Tot i així, en els edificis Mateu Orfila i en el Guillem Colom són els dos edificis que durant aquests 4 anys s'han fet més inversió. Bé, de delegacions a Menorca, també a Eivissa, no sé si dotada suficientment o no en aquests moments, i què es podria fer, senyor Crespí? A veure, només per si me permet, per acabar amb una qüestió que abans ha quedat en l'aire, per nosaltres tenim ben clar que aquesta inversió de... Tenim una visió bastant diferent de lo que hauria de ser aquest edifici central de biblioteca. No, per nosaltres no és una prioritat. Entenem que té molt poc sentit l'ús que s'està fent avui en dia d'aquest tipus d'instal·lacions i molt més allunyada en els campus d'allà de la carretera de Valldemossa. Sí. No seria, diguem-ne, la manera més adequada per abordar aquest tipus d'inversions. Creiem que hem de connectar molt més amb ciutat, hem de connectar molt més amb Palma i més amb algunes infraestructures que
en el final una part, diguem-ne, és tècnica i de treball en els fons bibliogràfiques, però una altra part, diguem, d'ús i d'ús freqüent, entenem que una millor connexió en la ciutat és preferible. Sigui com sigui, anant a la seva pregunta de Menorca i Eivissa, també la realitat ens mostra que les infraestructures que hi ha en aquest moments a Menorca i a Eivissa, les seus, diguem-ne, infraestructures físiques, són prou actualitzades, i per tant, el que entenem és que ara cal donar-los un impuls, i la nostra idea que duim és rellençar, sobretot en nombre de titulacions, aquestes seus. I això es vol fer, no és un brindis al sol, la idea és utilitzar unes tecnologies que tenim molt més a l'abast avui en dia, i no aquella videoconferència que en el seu moment la van posar en marxa i tenien tot el sentit del món, però que avui en dia entenem que hi ha models d'ensenyament semipresencials i molt més participatius, i mantenir aquest compromís d'aquesta proximitat que tenen els professors que van a donar suport a Menorca i a Eivissa i els mateixos professors que tenim contractats allà, perquè aquest model sigui molt més interactiu i alhora mos pugui ser, el puguem abaratir i ampliar, és a dir, al final fer grups més grans significa ampliar la possibilitat d'oferir noves titulacions, entre elles, per exemple, ses de màster. Joan Ensugat. Bé, quan marxaran de set seus, marxaran d'algú que em toca molt pròxim, perquè les van crear nosaltres mateixos per donar resposta a les necessitats de formació superior que hi havia. De Menorca, i segurament també influeix, no? Bueno, les necessitats que hi havia, tant a Menorca com a Eivissa Formentera, d'intentar arribar amb estudis universitaris. Hi havia dues possibilitats: o es creava un petit campus a Menorca i Eivissa permanent, o s'intentava en aquell moment, que va ser agosarat, d'utilitzar aquestes noves tecnologies on la videoconferència era una part important d'aquesta semipresencialitat. No era pensar només en documents en línia, sinó intentar aquesta interacció, ni que fos a través de videoconferència. El resultat ha estat molt bo, això per dir de mateixos estudiants. En aquest moment hi ha uns 700-800 professionals que han sortit d'aquestes seus, tant a Menorca com a Eivissa Formentera, que estan, diguem-ne, ocupant llocs importants de la seva massa de turisme, d'economia, de juristes, de mestres, per tant, que s'ha donat un servei públic molt important. El tema de videoconferències, ara s'ha fet un esforç també en Fons FEDER de millorar tot el tema de connexions, però nosaltres no basem aquesta formació només en videoconferència. El que fem és intentar també augmentar aquesta presencialitat. Jo crec que és cara a cara també entre el professor i l'alumnes és molt important. Hem promès que pel 17-18, en lloc d'haver-hi 3 seminaris per cada assignatura, n'hi hauria 4, per tant, més presencialitat. Intentarem xerrar amb els departaments que estan implicats en que també hi hagi més presencialitat, per tant, més professors associats contractats a les seus d'Eivissa i de Menorca, que a més tenim això, tenim ja un conjunt de professionals que estan molt implicats i de qualitat, per tant jo crec que això serà molt important, i evidentment noves titulacions, això és quelcom que ens demanen cada moment. Les titulacions de màster són molt interessants, les titulacions de grau, en principi això ha de ser un acord entre govern de Comunitat Autònoma, jo diria amb connivència amb els consells insulars i la mateixa universitat. A Menorca ens demanen un títol de base tecnològica per intentar coordinar amb el tema d'Esparvit, i a Eivissa estem una miqueta pendents de quina seria la seva demanda per poder ampliar el manco un grau més a partir del 18-19, perquè ja el 17-18 és impossible. Ja que parla de noves titulacions, podríem parlar de la necessitat de noves titulacions també al conjunt de les Illes, al conjunt de la universitat. Enguany ha començat els estudis de medicina, si volen també poden fer un balanç molt breu, però se necessiten més, senyor Crespí? A veure, primer el que hem de fer és posar-nos a treballar amb allò que hem après d'aquest procés d'acreditació de les titulacions que teníem ara en funcionament. Per tant, doncs, hem fet un procés que fins ara, si no mos hi posem de bon de veres, haurà acabat amb una espècie de fer papers, formalment cobrir l'expedient, i el que creiem és que hem d'aprofitar molt bé aquesta informació d'una manera transversal entre totes les titulacions per millorar i ajustar el que sabem que és millorable. I això també té a veure amb les titulacions de màster. Les titulacions de màster hem de canviar tota la concepció. Aquestes titulacions de màster han estat creades i mantingudes des d'una perspectiva de s'oferta, des d'una perspectiva de la universitat cap allò que creu que, o que va creure en el seu moment, amb uns mecanismes que no incentivaven
incentiven a demanar-nos què voldria la societat i què voldrien els estudiants. Per tant, més màsters interdisciplinars o més oberts, perquè sembla que és el que està demanant la societat, i canviar aquesta dinàmica per fer-los més competitius. I en termes de noves titulacions, el que hem de ser és molt curosos en el sentit de aprofitem allò per les aquelles qüestions per les quals estem especialment més ben dotats. Aprofitem totes... Això optaria per millorar allò que tenim. No, jo millorar allò que tenim, però quan dèiem que també volen fer una aposta per una internacionalització, jo crec que hem de ser molt ambiciosos aquí per intentar ser punters amb allò que ho som, que és aprofitar tota la indústria turística i, per exemple, posar en marxa d'una vegada un curs o uns estudis d'International Hospitality Management, i ho dic així perquè haurien de ser completament en anglès, fonamentats en la indústria i per mostrar-nos, perquè al final el que serà important serà no quan vingui un estudiant d'Europa Erasmus a fer un semestre, serà quan vinguin aquí i se mos matriculin des de primer fins a tercer, que podria ser una opció molt més engrescadora, i llavors mos posarà en es mapa de bon de veres. Vinga, queden 8 minuts, per tant torna a demanar brevetat en les intervencions. Jo seré molt breu. Vinga. Amb aquests 4 anys, en particular aquests 2 últims anys, s'han pogut acreditar tots els títols de grau i de màster, i és evident que en aquest moment, i més tenim una comissió creada conjuntament amb la Conselleria d'Educació i Universitats per fer un estudi del mapa de titulacions que seria important per a aquestes illes. Per tant, a nivell de graus, sí que hi ha cabuda de nous graus, i a més en gent formada per aquests nous graus. Titulacions de màster. Hi ha dos tipus de màsters que s'han d'estudiar molt bé. Uns que són professionalitzants, aquests jo crec que són molt, molt, molt importants, s'han de mantenir. Els altres que són màsters d'iniciació a la recerca, que també s'han d'anar mantenint. I a lo millor el que hem de fer és ampliar el nombre de màsters per poder donar més oportunitats d'especialització. Pensi que a la nostra universitat la relació entre grau i màster és de 1 a 1, quan la mitjana espanyola està per damunt de l'1,5. Nosaltres el que voldríem seria ampliar aquest número de màsters, reorganitzant tot el que tenim i intentant també donar resposta a les necessitats més de nivell social. Però a nivell social tant, a nivell des del punt de vista de món productiu, com des del punt de vista de la part d'investigació, que nosaltres també l'hem tractat amb molta cura dintre de la nostra universitat. Quan parlau del marge que hi ha, perdoni, senyor Crespi, del marge que hi ha per crear nous graus, em podria passar un parell d'exemples? Bueno, nosaltres el que volem fer és una crida, com vam fer ja l'any 99, una crida de quina seria l'oferta que es podria fer des de la universitat. Això es té que canalitzar a través del Consell Social. Sí. Parlaríem amb el Consell Social i després amb la Conselleria, i veure quin d'aquells màsters i quin tipus de titulacions serien viables. Què hi ha damunt la taula? El de sempre, el grau de periodisme, el grau de farmàcia, històrics, per tant, això a veure quina és la viabilitat que hi ha en aquests moments. Es té que tenir en compte qui autoritza les noves titulacions és el govern a través del Consell Social. Però hem de ser conscients de que no podem seguir amb aquest missatge de hem de fer un màster i mig per cada títol de grau que tenim. Això és tornar-nos a mirar des de l'oferta. Hem de fer és que la societat li agradi, a la societat mos compri, a la societat s'hi matriculi. Per tant, nosaltres entenem que això és molt important. I, a més, el bagatge d'aquests 4 anys, si miram en termes d'aprovació de plans d'estudis de grau, n'hem aprovat 2. Dues escoles escrites. Hem aprovat un grau de protocol per l'escola escrita Felipe Moreno i hem aprovat un grau de odontologia. Això és tot el que ha passat pel Consell de Govern d'aquesta universitat. Ni el grau de Medicina, que ja va ser aprovat en el mandat anterior, ha passat pels processos de dins la pròpia universitat. Per tant, entenguem... Sembla que vostè no està en el Consell de Govern, perquè... No, entenguem que vol dir tenir... pensar en estudiar màsters, en estudiar quines titulacions posem. Crec que alguna cosa hauríem de tenir clara en aquestes altures de la jugada. No? En aquestes altures del partit hauríem de tenir clar què vol la universitat i cap on volem anar. Per tant, si nosaltres dèiem que volem internacionalització, si ens volem fonamentar en la indústria turística que tenim aquí, que volem ser pioners i primers en aquesta lliga, doncs apostem per algunes coses que sapiguem que funcionen. I llavors hem de ser conscients que quan sortim en el mercat qualcú ens ha de comprar el que fem. Ràpidament, senyor Huguet. Sí, bueno, jo no sé si quan el doctor Crespi parla d'escoles escrites parla una miqueta en to pejoratiu. Jo crec que ha estat important que una associació, que una acadèmia aquí hagi volgut presentar un pla d'estudis a ENECA i l'hagin aprovat i s'hagi volgut vincular a la nostra universitat quan s'hagués pogut vincular amb una altra. Per tant, jo crec que això és un valor positiu a nivell de societat de les Illes Balears, i això és bé, això ha hagut de passar com un altre títol a través del Consell de Govern. Nosaltres en què ens hem concentrat? Que tots els títols que hi hagués es podien acreditar. No era un moment de fer nou títols.
quan el doctor Crespi diu que el pla d'estudis estava aprovat abans, el que han hagut de fer és una actualització d'aquest pla d'estudis, perquè altrament no hagués estat aprovat per poder fer els plans d'estudis en el curs 16-17. I el tema que diu del grau de protocol, jo sé que ells estan molt en contra d'aquest grau de protocol, però com a escola escrita té tot el dret del món de poder fer i potenciar les seves línies. Línies que realment en aquell moment no es potenciaven des de la nostra universitat. El debat, si s'han de tenir més o manco escoles escrites, mentre existesquin i es contemplin des del punt de vista legal, jo el que diria és, estem contents que quan hi hagi iniciatives del món més privat que es facin a Illes Balears, es facin comptant en la nostra universitat i no que es faci amb universitats de fora. Ara hem de fer una mena de miracle perquè tenim 3 minuts i hem d'abordar dos blocs. La recerca i també les condicions del professorat i el dels alumnes, que finalment són aquells que han de votar les seves propostes. Què se proposa en qüestió de recerca? Com és per vostè, senyor Huguet? Bueno, nosaltres en recerca intentem dir, mantindrem tots l'esforç per estar en aquells llocs que han davanters a nivell de recerca entre les universitats espanyoles. Això que vol dir ampliar i dotar més oficina de suport a la recerca, que és un servei que funciona molt bé i en aquest moment s'ha incrementat durant aquests anys amb una part de gestió econòmica, i ara el que voldria més també dotar-lo de tècnics perquè puguin ajudar en el pas primer d'intentar preparar projectes que estiguin després avaluables a nivell tant nacional com a nivell europeu. Per tant, el de recerca s'ha de fer tot un estímul també de mantenir les beques de grau i de postgrau i una demanda que fem en el govern. Per favor, facin un pla de ciència propi amb programes propis de recerca. Això m'ho diuen que l'any 2018 serà així perquè és una mancança que tenim. Jo, si no recordo malament, a nivell d'estat espanyol, només dues comunitats autònomes no tenen un pla propi de projectes, que és Cantàbria i les Illes Balears. Amb això augmentaríem aquest percentatge que dediquem a recerca que, malauradament, sempre es manté a la cua d'Espanya. Partint de que, sí, efectivament estem a la cua d'Espanya i és molt difícil que els nostres grups d'investigació, quan van a competir projectes nacionals i internacionals i competeixen amb investigadors d'altres comunitats autònomes, ja parteixen amb un punt de, diguem-ne, de desavantatge, també entenem que també aquí hem de ser ambiciosos i hem d'apostar molt per suport per aquells grups més punters que siguin capaços d'anar a projectes internacionals europeus molt competitius, i si cal, i si mos hem de donar, si mos hem de dotar d'un assessorament extern, que a vegades aquestes qüestions són importants a Europa, ho hem de fer, en el sentit d'intentar millorar les tasses d'èxit. I per una altra banda, també hem de ser conscient de que la universitat és molt diversa, que hi ha grups de moltes disciplines que també necessiten el suport, i per tant, doncs, posar en marxa a projectes o alguns mecanismes de beques o de projectes interns que permetin, també en projectes transversals o multidisciplinars, engrescar més gent a dins l'estructura de recerca, és bàsic, perquè així al final no tindrem una bona docència si no fem una recerca de qualitat. Bé, jo vull posar en valor una miqueta el miracle de la universitat en tema de recerca. És a dir, dèiem, som les que estem més mal finançades en percentatge de suport a la recerca i som una universitat que està capdavantera en recerca. Per tant, això és un mèrit que jo aquí els agraeix, que tot el grup d'investigadors, bé en forma individual, bé en forma d'equips. Per tant, tot el recolzament per continuar amb això. En poc, fer el màxim. Hem acabat el temps. Volia parlar d'aquestes condicions per millorar les condicions de la vida del professorat, també dels alumnes, de beques, de la figura del professor associat. No ha donat temps, però teníem millora. Crec que aquests temes que s'hi han tocat han quedat molt clars. Rafael Crespi, molta sort. Gràcies, dia 24. Bon dia. Llorenç Huguet, molta sort per dia 24, que guanyi el millor. Sobretot aquells que la comunitat universitària, aquell que la comunitat universitària decideixi. Moltes gràcies per aquesta convidada i deixem-vos arribar a tota la societat. Gràcies a vostès per estar aquí a la ràdio pública bon de les Illes Balears. Vinga, fem una pausa, escoltam les notícies de les 10 i després més al dia.